fin de semana del 18 y 19 de octubre se establece un servicio alternativo por carretera entre estas estaciones. Más información i 19 d'octubre s'estableix un servei. Hospitalet de Llobregat. I Portbou, al cap de setmana del 18 i 19 d'octubre s'estableix un servei alternatiu per carretera entre aquestes estacions. Més informació a l'apartat de prestació.